Crec que ja hem tornat tots a aquesta sala principal, on ara farem una mica de recull i conclusions. Esperem encara uns minuts que tothom s'acomodi. I llavors donarem pas a Marta Julián, aquí presente. Raül, estàs amb nosaltres? Aquí estem. Perfecte, però que en el mosaic no veig a tothom. I Julio també està aquí present. Perfecte. Perfecte. Jo en aquest començo, si us sembla bé, Julio i Raül, aquest apartat de tancament, jo volia posar en comú una miqueta les idees principals que han sortit a la sala de primera acollida, treball amb famílies i documentació. Agrair a les tres mediadores i el mediador l'experiència que han compartit. Ha aparegut el repte que significa la gestió de la documentació per generar drets i igualtat d'oportunitats i com aquí entren en dicotomia, en contradicció, conceptes com la necessitat, com les pors que genera començar aquests processos de documentació, com els límits estructurals existents i com a repte queda allà. Llavors, també ha aparegut la primera acollida com una eina de prevenció, no? Com la informació pot prevenir futurs conflictes. No? Una primera acollida que es basa en una intervenció, sobretot en suport psicològic emocional, en sensibilització i comunicació i en col·laborar amb altres professionals. També el tema dels nous perfils diferents al perfil àrab que s'estan començant a introduir dins de les figures de mediació intercultural i com aquests també ajuden dins de la seva base de coneixement dels codis culturals específics de col·lectius a trencar estereotips i prejudicis. També una altra de les idees que s'ha pogut recollir és la importància de la formació. Tenir persones formades realitzant aquesta tasca el que ens permet és poder fer una anàlisi complet d'una situació complexa, no? Poden aparèixer. I un cop faig aquesta anàlisi des de diferents bases teòriques, puc decidir quina és la millor intervenció, no? I per això és important la formació que puguin tenir els mediadors i mediadores. I dins d'aquesta línia, també tot el tema dels indicadors d'avaluació quantitatius per poder valorar la progressió de la tasca de la figura mediadora dins dels centres, no? I poder valorar les experiències d'èxit, però des d'aquests indicadors avaluatius. Jo penso que és un dels reptes també poder, dins de tots aquests anys que es porta la mediació, trobar indicadors avaluatius que ens donin pistes i puguin visibilitzar la feina que estan fent. I moltes gràcies a tothom. Fins la propera. Raül. A veure, sempre hi ha aquest impàs amb els micròfons. Bueno, fem un resum del que ha sigut la sala 2. S'ha parlat, sobretot, estava centrat en el tema de la mediació preventiva i de les activitats comunitàries dintre dels centres penitenciaris com a espais de relació i de convivència. La primera intervenció ha estat centrada en el mòdul de dones i sobretot en les característiques específiques d'aquest mòdul a Briançon, en el que conviuen dones de diferents edats i amb condemna de diferents delictes i que això complica bastant la situació de convivència per la varietat de perfils i la necessitat, per tant, d'una mediació preventiva que sobretot agafa cos en la primera acollida, no? Que és el moment d'establir el contacte entre les professionals, i les internes. S'ha parlat també del canvi que hi ha hagut a partir de la Covid per el tancament de fronteres i, per tant, una pèrdua, almenys en aquest mòdul, de diversitat cultural i d'una major homogeneïtzació quant a persones d'origen català-espanyol.
I en aquest sentit, també dintre d'aquest mòdul, s'ha parlat d'una experiència molt concreta, que és el de les actes de cordialitat, com una experiència programada que es va fer previ a un anàlisi de la necessitat detectada als centres i que s'ha vist com una experiència molt, molt favorable precisament per aquesta feina de prevenció en la qual possibles internes que estan en un conflicte larvat o que assoma ja una mica les dents, es treballa amb elles perquè arribin personalment i voluntàriament a un compromís que signen i amb el qual es comprometen a complir o a fer algun tipus de canvi personal o en relació a l'altra persona. Ha estat molt interessant en aquest vídeo que s'ha presentat sobre aquesta experiència la participació de persones funcionàries i de règim de tractament valorant molt positivament aquesta experiència i com la conflictivitat doncs havia baixat força des de que s'estava aplicant aquesta metodologia d'actes de cordialitat. Respecte als temes més centrats en la qüestió d'activitats comunes o comunitàries, les festivitats com un element de cohesió i de comprensió entre diferents persones, diferents cultures, són experiències que es porten a terme gairebé en tots els centres, però concretament aquí es parlava més del centre de Quatre Camins, i de joves també, i com la preparació, la informació que es dona tant a interns com als propis funcionaris del contingut d'aquestes festivitats, del significat, de la pràctica que comporta i com s'ha de treballar prèviament doncs, el possible malestar que pot produir a persones que no fan aquestes pràctiques, doncs, els canvis que suposen de a nivell d'organització dels centres, etc. I després, sobretot, el treball conjunt en dinars o sopars on es fa participar a totes les persones. S'ha parlat específicament del tema de la festivitat del Ramadan i com aquesta festivitat posterior serveix per limar diferències, estereotips i malentesos entre diferents comunitats. No? També s'ha presentat l'experiència de l'storytelling com una experiència innovadora que s'ha posat en marxa des que està el projecte, l'última fase del programa de mediació intercultural fa 2 anys i és una pràctica que comporta l'agrupament d'un grup de 8 o 10 persones voluntàries a les quals se'ls invita a explicar d'acord a un tema que s'escolleix prèviament en funció del que passa al centre i en el qual se'ls invita a explicar una experiència personal, sigui relacionada amb la família, amb la feina, bueno, amb el tema que toqui aquella setmana o aquell dia. I com aquesta experiència que es va fent des de fa 2 anys doncs està contribuint de forma molt positiva a una relació més propera, a la possibilitat de que les persones expressin els seus sentiments, les seves situacions de conflicte amb l'exterior o amb si mateixos o amb determinades situacions i destapar l'empatia i fins i tot promoure l'apropament i l'amistat entre persones que són de diferents àmbits culturals i que acostumen doncs, a tenir una relació molt, molt, molt diguem-ne, tancada en els àmbits en els quals estan en situació, en els patis o de relació, per trencar els guetos i el fet de que només es relacionin persones amb un mateix perfil dintre dels mòduls. Les experiències han estat molt interessants. Jo crec que a nivell global el que queda clar és la necessitat i importància de comptar amb aquestes figures i amb aquesta pràctica als centres penitenciaris i no només. I des d'aquí, també fent...
donant-li també pes a la proposta que feia la Marta, de la necessitat, no només d'aquests espais de compartir aquestes experiències, sinó de pensar en la mediació intercultural com una eina que hem de cuidar i que hem de formar i hem de dotar-nos d'espais formatius molt importants, tant per les persones mediadores com també per les persones funcionàries, sigui als centres o sigui en altres àmbits, que és important que coneguin aquesta diversitat cultural, el que suposa els codis. Es parlava, per exemple, d'un dels conflictes que a vegades semblen molt tontos, no? Com és, contava la companya a l'hora del dinar, persones que pel seu seva tradició doncs mengen amb les mans i altres que no, i com això crea conflictes, que si no entens d'on ve aquesta pràctica i com és i com està arrelada en un determinat espai cultural, es pot malinterpretar i, per tant, ser producte d'un conflicte que és absolutament evitable, no? Per tant, fer una crida des de Fundació CEPAIM a continuar, òbviament, amb aquest programa i a incrementar la seva participació en tots els centres penitenciaris i, sobretot, a plantejar-nos com cuidem aquesta figura de la mediació intercultural proposant espais més de formació i de donar a conèixer, com estem fent ara, la importància que té en espais on la multiculturalitat és significativa, no? Com és ara als centres penitenciaris. Moltíssimes gràcies a totes les persones participants i especialment a la Direcció General d'Afers Penitenciaris per aquestes jornades i esperem que serveixin per impulsar la tasca que fan els nostres mediadors i mediadores als centres penitenciaris. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Marta. Moltes gràcies, Raül. I acabo jo, breument, per acabar agraint la participació, agraint al CEFE com a institució i en particular a l'Anna i a la Marta per la coordinació, per la producció, podríem dir, no? Perquè la jornada ha estat fantàstica des del punt de vista tècnic, una passada, i tot el que hi ha en el trasfons, no? Que elles són les responsables. I agrair també a Suara, a CEPAIM i al Col·legi de Criminòlegs, perquè han estat en la cuina, no?, de tot allò i són les que en el dia a dia operen la mediació intercultural i, evidentment, agrair a les mediadores i mediadors, no?, per la tasca que fan i per les presentacions que han fet de la tasca. A vegades és difícil explicar el que s'hi fa i crec que les exposicions han estat brillants, no? O sigui, jo he tingut la possibilitat d'estar una mica en les dues sales veient totes les presentacions i m'ha agradat molt el to entenedor i de gran riquesa, no? De les explicacions, de les propostes que feu, que penso que, que realment no s'havien posat en comú tot el que es fa en la mediació intercultural, però evidentment hi ha un model molt consolidat, no? I plural de treball, aquestes xarxes que aneu creant, treballat, jo crec que encara falta una reflexió més a fons, que l'espai de la jornada evidentment no l'oferia, no? Però que pot ser una possibilitat de futur, no? I també, jo rescato entre moltes altres coses positives, no?, que ha tingut la jornada, la implicació i el compromís, no?, de mediadores i mediadors, no? Jo crec que, és una feina, en algun moment se preguntava per les condicions de treball i penso que les condicions de treball a presó sempre són deficitàries per tothom, perquè sempre és un àmbit que té més necessitats que el que s'ofereix com a recursos, però jo penso que està molt salvat per la força, no?, i per la implicació i per el compromís i les ganes de fer i el convenciment, no?, que tenen les mediadores i els mediadors. I també rescato el diàleg, no?, el diàleg
que s'ha produït aquí entre nosaltres, que som els que estem més vinculats a l'àmbit de mediació. Hem tingut l'oportunitat, no, de fer dialogar mediadores i mediadors que procedeixen de, bueno, de diferents àmbits i, sobretot, bueno, per una cosa administrativa de diferents empreses, no? I crec que allò per nosaltres com a conjunt, i específicament com a administració, i és interessant que es pugui dialogar, no? Més enllà de la part administrativa aquesta, que no és el que fa la tasca, i també el diàleg entre el que seria l'àmbit de presó i més l'àmbit comunitari, no? Jo he vist que hi ha molta gent que està en el món de la mediació en altres àmbits que no és el de la presó, que s'han apropat aquí per conèixer i per aportar i per preguntar i per interessar-se, i per nosaltres també allò és un enriquiment, no? I, bueno, i en, a la, una mica al llum de tot allò, nosaltres, bueno, allò també és idea Jesús Martínez, lo anomenem aquí, no? Tot i que no està flotant aquí en l'ambient. Ell deia, quan veia el programa, deia, bueno, és que allò dona per més que una jornada, no? I avui crec que s'ha comprovat, no? Que allò dona per més que una jornada, i nosaltres estem preparant, no? Ahir vam fer la primera reunió, o sigui que allò és una notícia que ho fem arribar, no és una primícia meva, sinó que és un acord que empresa amb el grup que organitzem. Bueno, estem pensant en oferir, no? En un espai de més ampli d'intercanvi. Bueno, pensem una jornada de possiblement de més durada, no sé, sabem si dues jornades, en quant a dies, o la forma de congrés, bueno, per obrir aquesta possibilitat, no? De que les exposicions puguin ser, tenir més espais per exposar-se, que també hi hagi la possibilitat d'intercanviar aquests dos àmbits que veiem, no? De gent que està fent la mediació intercultural a la comunitat i nosaltres que estem treballant en la petita comunitat de les presons, tot i que estem connectats amb la resta, no? I bueno, això és una idea que avança i que us mantindrem informats perquè també contem amb les vostres participacions. I, bueno, i tancar major, no? De aquesta visió reconeguda, no? a lo que feu, i l'agraïment a tothom per l'interès i per la participació. Moltes gràcies. D'acord, doncs crec que podem donar per tancada la jornada. Encara mil gràcies a tota l'assistència pel vostre interès. I ens trobem al 2022 amb més propostes, de ben segur. Moltes gràcies a les entitats presents i a tots els mediadors i mediadores per compartir experiències i reflexions. Ja està. Tanquem sala. Adéu i que vagi bé. No us mulleu, que aquí cau un diluvi. Adéu. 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 Gràcies. Adéu. Gràcies. Adéu. Gràcies. Adéu. Gràcies. Adéu. Gràcies. Adéu. Sí, ja l'he canviat.